Benvinguts, membres i amics de l'empresa familiar andorrana, en aquest primer acte públic que, com a recentment nomenat president de la Junta Directiva, tinc el plaer de presentar. Li demanava al Jordi com estava i en vez de contestar-me bé, anar fent els tòpics de sempre, m'ha dit com mai. És una bona il·lustració de que una mica de cinisme i d'humor van bé per les coses. És una satisfacció poder compartir el treball d'investigació sobre certs tòpics de les nostres empreses amb tu, Jordi Targa, bé conegut de la nostra associació i acompanyat també amb les vinyetes d'un també prestigiós José Luis Martín, excel·lent dibuixant i editor realista. Els tòpics tan típics de les empreses familiars acompanyats del sentit de l'humor són un binomi molt interessant, i més en els moments d'incertesa que estem vivint actualment. Diu l'Oscar Wilde, en el recull de les frases cèlebres introductòries del teu llibre, Jordi, la vida és massa important per prendre-se-la de debò. Efectivament, quan es parla de crisi, quan es parla de lideratge, quan es parla del Consell d'Administració o del conjunt dels stakeholders, proveïdors, empleats, clients, accionistes, tots aquests conceptes formen part del nostre dia a dia i s'aborden molt millor darrere d'un somriure i, per què no, darrere d'un riure franc. És ben cert que es pot fer una aproximació cap a aquests conceptes tan propis de l'empresa familiar i del cercle de la família quan aquests es presenten des d'una vessant còmica. Això permet parlar obertament d'aquests tòpics per relativitzar-los. Les situacions poden ser difícils, poden ser dramàtiques, però això no vol dir que no s'hi pugui trobar el seu toc humorístic. Creiem que això és el que és plantejat en aquest treball d'investigació, poder compartir aquestes vinyetes també des del punt de vista humorístic i pedagògic, perquè l'humor també és pedagògic. És una satisfacció, doncs, en nom de la Junta Directiva, contribuir a la divulgació de conceptes tan genuïns de l'empresa familiar. Quan tu vulguis, Jordi, pots compartir amb nosaltres i podem obrir el debat de temes rellevants que es troben cada dia, durant tot l'any i durant tota la vida, perquè no sempre tenim ocasió de parlar-ne amb nota d'humor. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Confiem que Murphy no vingui. Gràcies per assistir. Gràcies a l'empresa familiar andorrana per convidar-me a parlar d'empresa familiar amb humor. Bé, l'humor és una cosa molt sana. Combat l'estrès, combat la depressió, rejuveneix i diuen que prima, encara que jo això no m'ho acabo de creure. Però això es diuen. Té moltes coses bones. Hi ha molta gent que ha tractat l'humor amb serietat. Eugenio, Groucho Marx, Woody Allen, l'inigualable pare de Mafalda, han tractat l'humor amb serietat, per tant l'humor és una cosa que pot ser sèria. Però bé, jo no he vingut a parlar d'humor, sinó a parlar dels meus llibres. I aprofitaré, si em permeteu, abans de parlar del llibre actual, fer una mica d'història. Aquest és el meu primer llibre, Continuar, vendre o tancar, i que planteja aquest dilema que tota família empresària ha de plantejar-se com mínim un cop a cada generació, al planificar el relleu. El millor és continuar, vendre o tancar. És un llibre una mica en blanc i negre, no té quasi imatges, i les poques que té són en blanc i negre. Està estructurat de forma acadèmica o tradicional, i inclús és el llibre que utilitzo de llibre guia a les classes d'empresa familiar que dono a la Universitat Central de Catalunya a AD. Es va esgotar i vam fer la broma de canviar-li a la segona edició la portada i el títol. La primera és en català, la segona és en castellà, i així semblava que pel preu d'un n'hi havia dos llibres diferents. El segon llibre és Àngels i dimonis de la família empresària. Fixeu-vos que canvio d'empresa familiar a família empresària, perquè no és el mateix. Puc tenir una empresa familiar, que és una empresa propietat d'una família, i una família empresària, que el que fa és negocis junts, amb aquesta empresa i amb qualsevol altra empresa nova.
També és un llibre en blanc i negre, una mica en format acadèmic, i amb aquest llibre exposo els 7 dimonis principals que assetgen a la família empresària, que són l'oblit, la confusió, la incomunicació, la desafecció, la improvisació, la derització i la soberbia, i les eines que la família empresària té per combatre'ls. L'exorcisme, el genograma, els cercles, el canvas, la comunicació, la constitució, la planificació de les estructures. És un llibre també una mica... Són divulgatius, és a dir, no són llibres fets per entesos amb empresa familiar, són llibres per gent que està a l'empresa i potser el tema de família empresària no el té totalment al dia a dia. I aquest segon està molt adreçat també a gent que assessora o ajuda a famílies empresàries perquè explica les eines que hi ha per superar els reptes. Vinga, i així ens arribem a Los Arístegui. Los Arístegui és una novel·la de 3 generacions familiars que els hi van passant coses. Es basa en un cas que vaig fer per la universitat i que Jordi Vilagut el va novel·lar. És a dir, jo al cas poso va morir el 1822 a Bilbao. I ell posa hi havia un xirimiri quan sortia el fèretre de l'església de Nostra Senyora de Begoña. No? Una novel·la. I és una novel·la llegible, amena, que a mesura que van passant coses, o succeint coses, o hi ha fets, a peu de pàgina hi ha notes breus que parlen sobre aquell tema. Perquè a vegades passa que els que estem al dia a dia de l'empresa familiar o de l'empresa tenim molt clar el que és la junta d'accionistes. No? Però un que no està cada dia no sap que la junta d'accionistes pot ser ordinària, extraordinària, universal, no universal, que hi ha diferents tipus de junta. Bé, i aquí està adreçat aquest llibre. Aquest llibre no diu res nou que no diguin els anteriors. Però és que en veritat sobre l'empresa familiar quasi tot està dit ja. No, és difícil que de quan en quan hi ha algú que diu alguna cosa nova, però és molt difícil, és repetir. No? Al final, l'empresa familiar és la família i des dels grecs i des del Shakespeare, vull dir, no? Tot es va repetint molt. La meva mare té 98 anys i quan li vaig donar el llibre al mes de febrer, al finals de gener, quan va sortir d'impremta, em va dir aquest llibre està millor que els anteriors. I vaig dir jo, però per què dius això? Si ni te l'has llegit, vull dir que li acabava de donar, feia minut i mig, i em va dir, té sants. No? I és veritat, un llibre que té sants, un llibre que té imatges, es ven millor que un en blanc i negre. No? I abans de Sant Jordi, la primera edició estava esgotada i va sortir la segona edició. No? Per tant, jo diria el fet diferencial i repetible d'aquest llibre són els acudits. No? Perquè acudits sobre empresa n'hi ha més, en trobem. El New Yorker té una biblioteca molt bona, però són en blanc i negre. I aquests són en colors. No? Inclús visualment són macos. No? Tothom que té el llibre, vaja, el primer que fa és mirar-se els 100 acudits i després llegir-se algun text. No? Aquesta és la realitat. Vinga, el llibre tracta 100 temes. Els tracta de forma, diguéssim, racional, què és una empresa, com funciona l'empresa, què és la família, com funciona la família, el relleu, però el sumari està per ordre alfabètic, de forma tal que el lector després pot anar a consultar el tema que li interessi i trobar-lo fàcilment. En Josep Sánchez Llibre va dir sobre el llibre que és una guia completa i sòlida, que hauria de ser de lectura obligatòria i que aconsegueix l'objectiu de formar i de fer-ho de forma agradable. Amb el pròleg del llibre, que és d'ell ho teniu. El llibre està estructurat d'aquesta forma. 100 acudits, l'acudit està a mà dreta, amb un text en blanc i negre al costat. El text no va sobre l'acudit, sinó sobre el tema que dona peu l'acudit. I a sota hi ha un espai perquè el lector pugui escriure allò que li ve al cap quan està llegint o veu l'acudit, perquè moltes vegades quan llegim una cosa o ens diuen una cosa, jo avui no us diré res nou. Amb sort us faré potser recordar alguna que teniu oblidat aparcat i que us passeu a primera línia. I aquest és un exemple que em va enviar un lector
felicitant-me per la idea de fer aquestes peus de pàgina. A més, té un avantatge, augmenta les vendes. Clar, si un agafa el llibre, el comenta i posa les seves opinions, és més difícil que li passi al seu cunyat. Li regalarà un perquè això ajuda a vendre més. El llibre tracta temes com la lletra petita dels contractes. És important quan signem un acord de l'empresa, de la família, està també la lletra petita. Segurament recordeu més d'un de vosaltres aquella escena del Groucho Marx en Los hermanos Marx en la ópera, que comença dient que la parte contratante de la primera parte serà considerada la parte contratante de la primera parte i està 3 minuts i mig explicant, hem d'entendre el que signem i la família ha d'entendre allò a què es compromet. Els acords han de ser intel·ligibles pels que els signen i clars després pels tercers. El llibre també parla de la necessitat de que algú lideri l'empresa i també de que algú lideri la família. Quan la família és nuclear i comença, el lideratge és quasi natural, però a mesura que creix la família s'ha de mirar com es gestiona el lideratge de la família. La importància de la implicació. Suposo que sabeu la diferència entre un ou i una gallina. Sí? Amb un plat d'ous ferrats amb cansalada, la gallina participa. El porc està implicat. És diferent. Llavors, és diferent. La importància dels valors de l'empresa, dels valors de la família empresària. Els valors són... No sé si sabeu aquell que diu que a un membre d'una família empresària van preguntar quins eren els valors de la família. I ell va dir, un moment, se'n va anar i va tornar al cap d'una estona amb una llista d'accions cotitzades en borsa. I els valors no són això. Els valors són els criteris que tenim en compte per prendre les decisions importants com a família empresària. I que es transmeten quan són petits, no quan tenen 44 anys. Els valors ens els transmetem i els transmetem sobretot a la infantesa. El paper dels consultors i assessors. No sé si sabeu aquell que diu que un consultor va dir, sisplau, no li digueu a la meva mare que soc consultor, es pensa que soc pianista en un bordell. O aquell altre que anava un pel camp, per la muntanya, es troba amb un ramader d'ovelles i li diu, mestre, si endevino quantes en té, me'n dona una? Se'l mira dalt a baix i diu, val. Comença a comptar, treu l'smartphone, fa unes fotos, mira, diu 342. Agafa un i se'n va cap al cotxe. I el ramader diu, ep, vostè és consultor, veritat? Com ho sap? Molt senzill, ha vingut sense que ningú li demanés. Em vol cobrar per que jo sé i s'estan portant el meu gos. Però els consultors poden tindre mala imatge, prejudicis a vegades. Podem aportar metodologia, idees, punts de vista, podem posar sobre la taula qüestions que potser la família no es planteja, però s'ha de tindre molt clar que les decisions les pren la família, que el paper del consultor és com el de la llevadora en un part, ajuda, però els dolors i les conseqüències de les decisions són de la família, perquè l'extern està de pas i se'n va, qui queda és la família. Per tant, la família pot ser convenient consultar amb algú de fora, però és la família la que ha de decidir. La importància de diagnosticar de forma encertada les fortaleses i àrees de millora de l'empresa i de la família. Hem de fer un DAFO de la família, també, si volem continuar. La importància de tindre una visió compartida del futur de l'empresa i del futur de les relacions entre l'empresa i la família. Que espera i esperarà la família de l'empresa i que està disposada a donar i donarà la família a l'empresa. El llibre també tracta qüestions com la confiança. Sense confiança un negoci no pot créixer. Perquè si no confies en ningú, tu t'has de fer tot tu. Has de confiar.
I a la família la confiança també és, en principi, natural. Tothom confia en la família. Però només es pot trair aquell en qui confies. I això hem de tindre-ho present. Per tant, s'han d'establir els mecanismes de control adequats a l'empresa amb independència de qui ocupa els càrrecs, siguin familiars o no. No sé si sabeu aquell que diu, no us dic cap acudit que estigui al llibre, per tant no faig spoiler. Aquell que diu que un pare agafa el seu fill de 4 anys, el puja en un arbre i diu, nen, salta, que jo t'agafo. El fill salta, el pare se'n tira enrere, el nen cau de morros a terra i el pare li diu, perquè no te'n fiïs ni del teu pare. El llibre tracta també temes transversals, com el canvi climàtic, l'economia circular, l'omnicanalitat, que afecten a totes les empreses, o poden afectar a totes, siguin familiars o no. Temes com les crisis. Diuen que hi ha màxim 7 anys de vaques grasses i mínim 7 de primes. Per tant, després de les pujades venen les baixades, les empreses tenen èpoques de creixement i èpoques de crisis. Crisis que a vegades porten a situacions concursals. No sé si sabeu aquell que diu que 2 amics es troben pel carrer i un diu a l'altre, Manel, què tal, com va tot? Fatal. I això és? Mira, el meu fill és un nini, la meva filla una meuca, la meva sogra es punxa i he fet concurs de creditors. Saps què et dic? Que si la meva dona em deixa, jo me'n vaig amb ella. A vegades hi ha situacions que ens venen inevitables i que hem de decidir com les afrontem. El llibre també parla de la Covid, és un llibre recent, de la Covid, de les possibles conseqüències, del que pot vindre darrere de la Covid. De tots aquests temes parla amb una pàgina per tema, per tant és de lectura WhatsApp, que dic jo, una imatge i un text curt. És un llibre de capçalera de nit, de taula de recepció, fàcil de consultar i agradable de llegir. Les crisis a vegades s'empalmen les unes amb les altres. Després de la Covid va pujar matèries primes, problemes de subministrament, guerra d'Ucraïna, això sembla que no s'acabi, que parin el món que em vull baixar. Segurament sabeu aquell que diu que 2 amics anaven per un túnel molt llarg, fosc. Això no s'acaba mai, Manel, no s'acaba mai. No, tranquil, mira, ja veig la llum al final del túnel. Diu, no, m'assembla que és el tren que ve de cara. A vegades els túnels s'empalmen i hem de pensar que poden haver sortides laterals que, focalitzant-nos en la sortida, ens impedeix veure a vegades altres sortides laterals que puguem tindre. La presa de decisions és un altre dels temes que tractem amb el llibre. S'han de prendre decisions a l'empresa, s'han de prendre decisions a la família, a vegades que ha de prendre decisions, encara que estigui rodejat de gent, pot tindre sentiment de solitud. A vegades prendre decisions és com el dilema del tramvia. Tramvia, 2 ramals, amb un estan uns nens jugant al mig i l'altre està el meu avi a terra lligat. Quin ramal agafo? Les decisions no sempre són fàcils. Doncs, intenta ajudar, no dona solució de com decidir, però sí que intenta ajudar a reflexionar com decidir. Parla, com no podria ser en una empresa, de la comptabilitat, aquella ciència exacta amb la qual realitat i comptabilitat no sempre coincideixen. Un edifici pot valdre 0 perquè està amortitzat, segons la comptabilitat. Segurament coneixeu aquell que diu que a la comptabilitat les existències es coneixen com inventari, perquè poden estar inventades. Els òrgans de govern, de l'empresa, de la família, el seu funcionament, la responsabilitat penal dels administradors. No conec la legislació andorrana, però ben segur que el compliance cada cop té o tindrà més pes, igual que els altres països de l'entorn. Sempre que hi ha persones, poden haver conflictes. Els conflictes de per si no són dolents, sense conflicte no hi ha creixement. La qüestió és quan intensos són, quan duren, com es solucionen. No sé si sabeu aquell que diu que un avi li va preguntar a un dels seus nets:
Papito, estimes molt el teu germà? Sí, àvia, com Caín a Abel. No? És que la sang no impedeix que puguin haver conflictes. Els conflictes entre família poden ser més sagnants, però també a vegades es pot perdonar el que no es perdonaria fora la família. No? Això depèn de moltes coses. Diré més que s'ha de plantejar l'empresa, com el de continuar a vendre tancat, també el tractem no en un llibre, sinó molt breument en un capítol, en una pàgina d'aquest llibre, la venda de l'empresa. Perquè a vegades vendre és una solució, continuar és una opció, no una obligació. Vendre pot ser una solució per evitar conflictes, el negoci no té futur, mil circumstàncies. Però vendre no sempre és una decisió senzilla de prendre, com a família, ni senzilla d'executar. És un dels altres temes que tractem. Si continuem, en algun moment haurem de fer front a l'inevitable traspàs de govern, de direcció, de propietat. Diuen que poc abans que morís en pau descansi la reina Isabel d'Anglaterra, el príncep Carles havia anat al notari a fer testament. Li volia deixar tota la seva mare. És que a vegades amb alguns se'ls pot quasi passar l'arròs. Bé, si parlem de relleu, hem de parlar de continuadors. També parlem dels continuadors. Els continuadors estan capacitats, tenen voluntat de continuar. Hi havia un propietari d'una finca agrícola molt gran que va dir: dubto si deixar-li la finca al meu fill. I això és? Per què? És que li he dit que arrenqués el tractor i m'ha preguntat: pare, on l'has plantat? És important saber els continuadors, com estan formats, quina voluntat tenen, quin interès tenen. La família vol dir vida en parella d'uns progenitors. Des de Fleming, que va descobrir la penicil·lina, la vida és més llarga. Abans la gent es moria als parts, a les guerres, ara la gent vivim molt més. Les relacions són molt més llargues. Per tant, les ruptures matrimonials o de parella són més freqüents. I hem de preveure aquella comunitat de béns que s'ha creat de forma que han controlat o no fer la relació de parella, com es dissoldrà quan la relació de parella es trenqui. Per mort, per traspàs, per el que sigui. Això hem de pensar-ho. I algú pot pensar: home, no, tranquil, Andorra, separació de béns i no cal que ens amonem gaire. Sí, però què passa si el meu fill es casa a Madrid amb una noia de Madrid i es queda a viure a Madrid? Quin règim li afectarà? Són coses que s'han de planificar. També reflexionem sobre això. El relleu a la propietat, la transmissió de la propietat, quan es produirà, com? Diuen que una família és el que queda després de l'herència. L'agència tributària, a Andorra és un tema potser menys important que en altres llocs, però també és un tema que parlem, dels impostos, de la necessitat de fer planificació fiscal del relleu. I el llibre acaba amb aquest acudit. Amb aquest acudit que ens ajuda a plantejar-nos, o pretén ajudar-nos a plantejar-nos, que volem que pensin els nostres continuadors el dia que faltem. Que això també ens pot ajudar a planificar com portem la família i com portem l'empresa. Bé, dit això, els drets d'autor d'aquest llibre i dels anteriors, si algú els vol consultar, et deixo per l'associació un de cada, estan cedits a Mans Unides. Tots ells són un regal ideal, vull dir, per regalar a cunyats, cunyades, cosins, nebots i de més. Els podeu comprar a les botigues físiques i online. I la segona edició confio que s'acabi aviat. Dues advertències importants. La lectura és perjudicial per l'avorriment i la ignorància i el bon humor allarga la vida. Molt bé. I amb això, si no us heu adormit, espero les vostres preguntes. Moltes gràcies, Jordi, per la teva presentació. A la Junta Directiva li va resultar interessant compartir un llibre que enfoca els tòpics clàssics de les empreses familiars
doncs, amb un sentit de l'humor, amb un grafista com és Martín. Jo et volia demanar tu, que ets una persona que et mous per Catalunya i per l'Aragó, quin és l'estat de salut de l'empresa familiar? Hi ha crisi de valors, perquè estem en un moment, diguéssim, de canvis, potser accelerat, no? Tots tenim la sensació de que passen moltes coses cada dia i que a vegades tenim poc temps, no? per crear, diguéssim, una sensació de família, de quins són els valors de la família. Està en crisi l'empresa familiar? Sembla que tinc micro jo, no? Sí. Bueno, diguéssim, l'empresa familiar i tot està en crisi contínua fins que mor. No? És a dir, perquè l'empresa i la família és canvi continu. No? Els nens són petits, creixen, es fan adolescents, surten de casa, tots són crisis. Les relacions de parella fluctuen, no? I l'empresa també. Si anem al tema d'empresa familiar, clar, hi ha, per descomptat, que hi ha els temes conjunturals. No? En aquest moment hi ha empreses que estan passant molt malament pels augments de cost de l'energia. No? Depèn del sector. I això atrau, com no pot ser d'una altra forma, tota l'atenció. No? És a dir, si haig de posar diners cada dia sobre la taula, que no em vinguin amb masses històries del llarg termini. No? Haig de veure com deixo de posar aquests diners avui. Vale? Per tant, indiscutiblement hi ha una crisi conjuntural important, però bueno, quan no és una és una altra. Fa 2 dies era la Covid, de quan en canviar l'època de pau, abans va ser la Gran Depressió, una època de pau, el .com, les crisis, no? Tenim la capacitat d'oblidar-les, però són repetitives. A llarg termini i com família empresària, què passa? Que aquestes crisis o aquestes situacions de negoci absorbeixen molt l'atenció. I no només quan hi ha crisi, sinó de forma bastant contínua. I els temes de família empresària, que són sempre posposables, es deixen a més llarg termini. Un dels grans reptes que hi ha, que veig jo, és la implicació de la següent generació al negoci. I la implicació no vol dir que tinguin que treballar, sinó que coneguin i estimin el negoci. A vegades, sorprenentment, m'he trobat en famílies empresàries amb les quals no és que a taula només es parli de l'empresa, no, és que a taula mai es parla de l'empresa. No? Perquè no volem forçar la següent generació. No? És a dir, hem entrat en una filosofia molt, que ja tots compartim, que siguin feliços i facin el que vulguin. Bé, segurament que siguin feliços ho podran aconseguir. Que facin tot el que vulguin serà més difícil, no? Perquè la vida no fas normalment tot el que vols. No? I a vegades la qüestió és com aprens allò que tens que fer. No? Tu prens com una desgràcia, tu prens amb bon humor. No sé si amb això és... Un dels reptes és acostar que coneguin el positiu de tindre una família, una empresa familiar, no? Els reptes que suposa, no? I que no coneguin només el dolent o que desconeguin, o que no coneguin només la ficció del bo, perquè no? Té coses bones i dolentes. Has parlat de molts tòpics que ens preocupen, no? Però si un que no has tocat avui, que és el tema, diguéssim, de l'emprenedoria, i a vegades aquí hem tingut experiències amb empreses, amb alguna empresa francesa, que tenen orientacions diferents, no? A l'hora, diguéssim, d'apoyar amb algun membre de la família en els projectes nous. Tu, aquest tema, què recomanaries? Aquesta és la qüestió clau que diferencia una empresa familiar d'una família empresària. Una empresa familiar és una empresa propietat d'una família, amb vocació de continuïtat, però zapatero a tus zapatos, i evolucionem, però ens dediquem a un nou. I si vols fer un negoci, el fas per la teva compte. Una família empresària és una família que té aquesta empresa que potser la ven perquè no té futur, perquè li paguen molt bé, per mil circumstàncies, però en crearà de noves. L'exemple paradigmàtic de família empresària, per mi, són els Méliès de França. Són l'exemple, clar que tenen una dimensió, però com filosofia. Tots amb tot, és a dir, un negoci nou, ningú es planteja fer-lo fora de la família. El fa amb la família.
i tots amb les mateixes condicions i percentatges. Per tant, a més, els negocis canvien. Ferrers de cavalls quasi no en queden. Videoclubs, tampoc. El món canvia. Potser el negoci que avui és, el dia de demà ho deixa de ser. Per tant, recolzar l'emprenedoria és bo a dintre de l'empresa, a fora de l'empresa. A dintre de la família, recolzar-la de forma professional. Fes el que vulguis, tot el que necessitis. No, has de fer un projecte, justificar-lo, aconseguir finançament extern, però és necessari, perquè a més, potser fracassa, però aprendrà que no, és un bon màster, muntar una empresa i tancar-la. És un màster, vull dir, supera molts llibres. A més, si la família creix més que el negoci, o creem nous negocis, o la família, el dividend per càpita anirà baixant. Per tant, és molt recomanable potenciar de forma professional l'emprenedoria de la següent generació. Moltes gràcies. Avui ens sobraràs de temps, si no preguntes. A veure, amb tot aquest recull que has fet aquí de coses, explica'ns quines són les situacions més dificultoses o més difícils que t'has trobat fent de consultor d'empresa familiar. Que la família parli entre ells. Quan la família parla, tots els temes hi podem trobar solució adequada, no? El gran problema és quan la família parla molt, com a família, de les vacances, dels nens, no sé què, però no parlen de la seva relació amb l'empresa, del futur de la relació amb l'empresa, de com la veuen, perquè el dia a dia del negoci m'absorbeix. Perquè són temes que, si els parlem, poden ser conflictius, perquè generaran discussions amb gent que apreciem, potser. Jo diria que el principal repte és, la principal dificultat és quan no hi ha comunicació. Si hi ha comunicació, a tot es pot trobar solució. Gràcies per la pregunta. Un altre número. Va, digues un número. Una altra pregunta, vale. Doneu-li gràcies després, perquè si no haguéssim anat corrent. Quines recomanacions tens per fomentar aquesta comunicació? Ara dius aquest exemple que poses, la comunicació és una dificultat. Quines recomanacions tens per fomentar la comunicació? La recomanació és s'ha d'analitzar cada família, la seva història, la seva situació. No és el mateix si tots vivim a Andorra, que si un viu a Andorra, l'altre a Melbourne i l'altre a Montpellier, i un altre a Los Angeles. Hem de veure, analitzar. Però la recomanació és que, igual que a l'empresa, planifiquem la comunicació amb els clients, planifiquem la comunicació amb els empleats, li destinem temps i recursos, i fins tenim a vegades un responsable d'això, que també hem de planificar la comunicació a dins de l'empresa, i que hem de planificar a dins de la família, i que li hem de destinar temps i recursos. Aquesta és la recomanació. És que moltes vegades tenim uns rols evolutius i, a més, hem mamat una cosa. I hem mamat, a la primera generació, a la segona hem mamat una cosa, estan tots a la taula molt fàcilment, però a la segona i tercera generació hi ha molta més dispersió. Com fem arribar aquesta informació? El germà que és accionista, que no és que no treballi el negoci, sinó que no treballa en una empresa i, a més, viu a 300 quilòmetres. Com gestionem aquesta comunicació? I, a més, hem d'entendre que hem d'arribar a una comunicació evolutiva. No hem de comunicar igual amb els nostres fills quan tenen 7 anys, que els explicarem de l'empresa unes coses, d'història, de valors i unes coses, que quan tenen 14 anys, que quan tenen 44. És que també m'he trobat amb famílies empresàries que els números no els hi ensenyem, perquè a saber qui li expliquen. Tampoc els entendran. Però si això és un dia demà serà d'ells. El dia que els hi vingui a sobre, aquell dia ho entendran de sobte, se'ls hi farà com a Sant Pau la llum,
No? És a dir, hem de gestionar la comunicació i la formació, no? Planificant-la, igual que l'empresa, destinant-li temps i recursos. Quan fas un treball d'aquest de consultoria, com ho feu per mesurar l'èxit del treball? L'empresa mesura l'èxit mirant les altres resultats, no? Per mesurar el treball de consultoria hi ha l'indicador, Molt senzill. Si la família em recomana amb un altre, vol dir que va quedar content. Si no em recomana, l'han fotut. No? Això és com una botiga. No? Si no, tens una xarcuteria, no? I ningú t'envia clients, fes-t'ho mirar. No? La clau és el bo que orella. Bueno, no, perquè és un tema transversal, no solen ser competidors els que els recomanes. Però és la família qui decideix si li ha valgut la pena o no, si li ha sigut útil o no. Perquè la feina ha de ser útil per la família, i la feina, no t'equivoquis, la feina la fa la família. No és una consultoria industrial de planta. És un ajudar a que la família parli, la família reflexioni i la família decideixi i la família executi. I això és molt personal. Sí, allà al fondo. Sí? No sé si valdria la pena, Jordi, comentar el rol dels protocols. Fins a quin punt creus que és una eina que pot ser útil en determinades situacions, quan la família és més gran, Bé. Bé, gràcies per la pregunta. Com bé has dit, és una eina. El protocol no és un objectiu, és una eina, és una excusa perquè la família parli de la seva relació amb l'empresa i estableixi les normes. I no és una qüestió de mida. El protocol tampoc... Una cosa és les recomanacions, però jo tinc un client que estan en quarta generació i que no tenen cap protocol escrit. Però tenen un protocol de paraula dels fundadors, de fa més de 100 anys, que van acordar 4 normes i que les van complint. El protocol pot ser la Bíblia en vers o el protocol pot ser un full amb 2 coses. I recomanació, que estigui signat, que estigui protocolitzat, que estigui portat als estatuts, però això són recomanacions. Però pot estar tot això i acabar amplit als tribunals. Els germans Font de Bonpreu tenien protocol, el tenien portat als estatuts i van acabar als tribunals uns quants anys, fins que van arribar a un acord. I ho podem tindre parlat, però des de luego és imprescindible fer-lo. Escrit o no escrit? Què esperem de l'empresa? Què estem disposats a donar-li? Com repartirem els beneficis? Són normes que hem de parlar, que es pot fer amb actes del Consell o només parlades. Una eina imprescindible, però com a eina, i que ha de fer la família. Jo recordo algun cas que diu, escolti, ens fa vostè un protocol? No, jo no els hi faig, jo els ajudo que vostès el facin. I algú m'ha dit, no, és que no tenim temps, busquem algú que ens el faci. Doncs miri, jo no li faré. Per fer-lo, haig de parlar amb cada un i després heu de parlar tots junts. I jo aniré recollint. Per això vosaltres els que teniu que fer.